Doncs amb aquesta xerrada fem l'inici del cicle de xerrades per intentar, primer aprendre d'altres experiències i també veure com es pot portar a la pràctica al municipi i sobretot aquest bloc. I extreure el màxim d'aportacions de la gent que participa en aquestes xerrades. Avui ens acompanya la Gemma Garcia, que és l'autora del llibre Els senyors del Boom, que ens explicarà una miqueta per què hem arribat a aquesta situació i en el cas concret d'Esplugues, doncs el pla que heu fet, què ha passat i com ho ha portat els bancs, sobretot. Després Albert Jiménez, que és portaveu de la Plaça de Sabadell i participa al grup de treball d'habitatge de la Crida de Sabadell i ens explicarà més la part de desobediència i resistència per garantir els drets a l'habitatge. I en Roger Castillo, que és regidor de Molins, i ens explicareu les competències i què es pot fer des del municipalisme. S'han d'aprovar molt, si no, no ho sentiran. Hola, bona tarda. Gràcies per convidar-nos. Com ha comentat la companya, jo poso una mica la lupa a aquella dècada anomenada del boom immobiliari, bàsicament perquè crec que és important perquè configura el paisatge que tenim actualment. Com coneixem tots i totes, tenim moltes persones sense casa, i no només sense casa, sinó amb un deute de per vida, a diferència de moltes empreses que van entrar en concurs de creditors, moltes empreses del sector, a les que sí que se'ls va concedir la dació en pagament des del primer moment, no? I això també és important subratllar-ho. També tenim un territori devastat, vosaltres ho coneixeu també especialment pel macroprojecte que encara volen tirar endavant, que és el pla que ho fer, però hi ha quilòmetres i quilòmetres de territori urbanitzat i una costa arrasada. De fet, l'estat espanyol va construir durant aquella dècada més habitatges que França i Alemanya juntes, ho va anunciar Aznar, que això es faria efectiu i ho va fer efectiu, i és l'estat va ser l'estat de més habitatge per habitant de la Unió Europea, no? De fet, es van construir durant aquella dècada prop d'1.700.000 habitatges als Països Catalans, una dada bastant rellevant. També és important assenyalar, perquè ens toca molt de prop i ho estem veient actualment, que han aflorat molts casos de corrupció urbanística fruit d'operacions que es van produir durant aquella dècada. Adjudicacions irregulars, pagaments de comissions, evasió fiscal, tota una sèrie de pràctiques que ja existien. És molt important remarcar que el model d'habitatge es comença a construir i el model urbanístic molt abans de la dècada del boom immobiliari, però a la dècada del boom immobiliari s'accentuen, hi ha un escenari que facilita i accentua aquest conjunt de pràctiques, no? I accelera les conseqüències d'aquest model. I, de fet, el tema de la corrupció urbanística és important perquè, i aquí jo crec que també ho podem portar sobre el terreny, perquè l'urbanisme va ser una de les fonts principals de finançament dels municipis, no, dels ajuntaments, i això és clau a l'hora d'entendre les pràctiques que es van desenvolupar, les connivències, els conflictes d'interessos, els tractes de favor entre empreses i regidors, no, moltes vegades. Actualment, de fet, hi ha 1.700 causes obertes per corrupció urbanística al conjunt de l'estat espanyol, que també és una xifra força destacable. També hem de tenir en compte tota l'economia submergida que ens ha deixat la dècada aquesta del boom, no?, d'especulació immobiliària. Era vox populi, que hi havia operacions, no? Les operacions tenien dues cares, la cara A i la cara B,
I, de fet, segons els tècnics d'Hisenda, el sector urbanístic va ser el vector de frau fiscal i laboral, no?, l'estat espanyol. Hi ha un exemple que explico perquè jo crec que és com molt clar, que fins i tot el diari britànic Daily Telegraph va arribar a una guia on explicava als futurs compradors anglesos com poder fer el pagament d'una operació de 100.000 euros pagant-ne 7.000 en negre. No? O sigui, els deia que això es podia fer i que era possible i ho feia públic. També hem de tenir en compte un altre aspecte que moltes vegades no es té en compte, que és la sinistralitat laboral. Va ser un model que va generar una elevada sinistralitat laboral, alhora perquè va haver molta activitat urbanística i constructora, però també perquè es va fer unes condicions que moltes vegades van infringir la llei, no? Amb moltes subcontractacions, amb molt poca formació, i això va generar moltes morts en diferents obres. Alhora que va, després hi ha hagut molts treballadors d'aquest sector que s'han quedat a l'atur, no? Que això també és important. Es va construir un model basat en el sector immobiliari i debilitar tot el que seria en el sector productiu, i és el que tenim ara. I també, finalment, deixa el model que han anat construint, deixa un país en venda, en part ja ha estat comprat, de fet, gran part de la Costa Brava està en mans d'inversors russos, però no només això, sinó que han aterrat molts inversors internacionals a través de fons d'inversió i altres vehicles que estan comprant diferents actius, des d'habitatge públic fins a paquets de la Sareb d'immobles, fins a immobiliàries, i ho estan comprant tot a preu de saldo. No? Estan veient una oportunitat de negoci i unes possibilitats que aquests preus creixin i puguin treure suposes plusvàlues. De fet, per donar algunes xifres interessants, que l'Albert ja aprofundirà, però ja sabem que hi ha un munt d'execucions hipotecàries en els Països Catalans, que també tenim més d'un milió d'habitatges buits, i aquí els Països Catalans, 3,4 a l'Estat, i aquí és important destacar que a Catalunya són 450.000 i 100.000 estan en mans de la banca actualment. I de fet avui llegia, que m'ha sorprès i que suposo que vosaltres em podreu dir si la dada és fiable o no, que segons les dades del consistori Esplugues només hi ha 37 habitatges que són propietat de la banca, de bancs, que són, no?, els que estaven intentant, que estan buits, només, diuen que només n'hi ha 37 de buits, que a mi m'estanyen, però bueno, això ja m'ho explicaré a vosaltres. I és important destacar que precisament és una dècada on es construeix moltíssim, es construeix més que mai, però això és inversament proporcional a l'accés a l'habitatge, no? És a dir, es va construir molt, els preus es van disparar, això va produir una societat de gent endeutada i llavors no s'ha garantit en cap cas l'accés a l'habitatge. Jo, bàsicament, crec que en el cas de Esplugues és interessant parlar de Sacresa, bàsicament perquè podem fer relatar una sèrie de pràctiques i un modus operandi comú en moltes empreses que van operar durant aquella dècada. I aquest modus operandi té diferents potes, i primer és important assenyalar que els actors que entren en joc en la construcció d'aquest model no només són aquestes empreses, sinó, com he apuntat abans, és el que jo anomeno la tríada del boom immobiliari, no? Que té tres potes, que és l'administració, la banca i les empreses, i que sense aquestes tres potes no hagués estat possible totes aquestes conseqüències, tot aquest model i les conseqüències que ha portat. Per començar, és important remarcar el paper que juga la banca, no? I llavors el veiem en moltes empreses, com la banca va ser combustible d'aquest model, i de fet en el cas de Sacresa es veu clarament, perquè òbviament va ser una empresa finançada amb molts crèdits, però a banda tenim que quan fa fallida el 2010 una part d'aquestes entitats bancàries li fan una quitança de deute, per més de la meitat del deute li fan una quitança, i altres entitats li concedeixen dacions en pagament. De moment, bueno, comentàvem que la Caixa també, el BBVA ja té terrenys
que estan afectats pel pla Caufec, que se'ls ha quedat a canvi de condonar el deute. I això és important perquè Llaneres s'acresta el 2010, però la dació en pagament ha estat una pràctica que han dut a terme els bancs amb les empreses immobiliàries de forma sistemàtica. I de fet, el 2007 hi ha una empresa, que és l'empresa Llanera, al País Valencià, que aconsegueix una dació en pagament i a més de part d'un banc que després va ser la icona del crack, que és Lehman Brothers. No? Vull dir que això des del 2007 ja es produeixen aquestes dacions en pagament. També és important remarcar, i això és comú a totes les empreses, que jo una mica he anat treballant, però en aquest cas també del Caufec, que és un model i es produeixen tota una sèrie d'operacions encoratjades per l'administració. Bàsicament hi ha un escenari abonat perquè aquest urbanisme sigui molt agressiu i sigui un moment en què es construeixi més que mai, i hi ha un marc legislatiu estatal, hi ha un marc legislatiu específic autonòmic i hi ha un marge de maniobra molt gran en els municipis, no? I en aquells moments els plans generals es posen a disposició d'aquestes empreses, no? Es fan moltes modificacions que permeten que una mica el que es va anomenar la llei del tot urbanitzable, doncs també es porta aquesta filosofia, diguéssim, també es porta als municipis, i això és important remarcar-ho. També és important, i lligant amb el que dèiem, que Sacresta fa fallida el 2010, és important assenyalar que, malgrat sentim concursos de creditors d'empreses fallides, moltes vegades aquestes empreses se n'han sortit prou bé perquè han tingut aquests beneficis que comentem de la banca, perquè a vegades, bueno, en general són grups empresarials molt amplis i moltes vegades qui fa fallida són filials concretes, no el conjunt del grup. I també remarcar que podem veure i comprovar a través dels patrimonis dels empresaris que han fundat aquestes empreses que s'han pogut enriquir durant aquests anys, no? I de fet la família Sanahuja, que és qui va fundar aquesta empresa i que ja es va beneficiar aquesta empresa durant el desarrollisme franquista, que com, bueno, com ja sabeu és l'empresa del Turó de la Pera i de la Luminosi, doncs és una persona que té un gran patrimoni, no? I això també és important remarcar-ho. I com aconsegueixen generar tota aquesta sèrie de beneficis? I aquí és una dels aspectes que jo he intentat desgranar a través de diferents empreses. Veurem que totes aquestes empreses, inclòs Sacresa, la majoria tenen causes obertes als jutjats. Llavors, Sacresa, sabem que recentment van portar davant dels jutjats els nou activistes, però potser el que no es va parlar tant és de totes les causes obertes que té Sacresa als jutjats per moltes operacions que es van dur a terme durant aquella dècada, no? Vinculades, algunes vinculades a operacions aquí, algunes vinculades a operacions a les Illes Balears, on Sacresa també va desenvolupar part de la seva activitat. De fet, tenim així de Sacresa destacables, tenim que Sacresa està acusada d'un frau fiscal, per no haver declarat les plusvàlues d'unes accions i haver defraudat 15 milions i mig d'euros. Aquesta causa està oberta i van fer un recurs i està pendent de sentència. Però també és important tenir en compte que Sacresa també recentment havia de ser jutjada per unes presumptes factures falses. Això és una pràctica que van dur a terme moltes empreses. Són empreses que el que feien era inflar els costos de promocions immobiliàries a través d'autònoms, de empresaris individuals que podien fer aquestes factures, les inflaven i així evitaven pagar impostos. I això Sacresa, a través de dues empreses que formen part del grup, està acusada, no?, d'haver falsificat aquestes factures falses. Havia de ser el judici fa relativament poc, aquest judici es va anul·lar, sembla ser perquè estan en negociacions, però bueno, en tot cas hauria format part d'aquesta pràctica que els mateixos tècnics d'Hisenda assenyalen com una pràctica molt comuna i que fins i tot es van arribar a crear xarxes d'empreses fictícies per generar aquestes factures per a altres empreses, no? Vull dir que va ser
tot un model operandi que es va dur a terme aleshores. I alhora, i una cosa molt important que potser no s'ha vinculat tant, no? La gent no pot associar que Sacresa és l'empresa que està emmerdada moltíssim als jutjats a Palma, perquè Sacresa va comprar el millor terreny, el millor sòl públic de les illes i està ja condemnada per adjudicació irregular. Va rebre una adjudicació irregular d'aquest terreny i sembla ser que va rebre un tracte de favors, bueno, sembla ser no, està sentant-se que va rebre un tracte de favor i que va ser en detriment d'una altra empresa molt coneguda, que és Núñez i Navarro, no, en aquest cas. Però bueno, es va sentenciar que aquesta adjudicació havia estat irregular. Però en aquest judici, a més, hi ha un moment que es comença a veure que no només l'adjudicació ha estat irregular, sinó que sembla ser que s'ha produït un suborn i que el senyor Sanahuja ha pagat 4 milions d'euros al Consell per aconseguir aquesta adjudicació. S'obre una altra causa i aquesta causa està pendent de la sentència, però el mateix Sanahuja ha reconegut que aquest pagament d'aquest suborn es va produir. No? Vull dir que aquí veiem tota una sèrie de pràctiques que jo he individualitzat en Sacresa, però que són molt comunes en moltes altres empreses del boom immobiliari. Jo crec que vosaltres coneixeu, segurament coneixeu més que ningú, tot el tema del Black Effect, per això no em vull extendre, si després volem aprofundir-ho, doncs perfecte. Però crec que és important assenyalar que a banda de totes aquestes empreses, que per exemple n'hi ha relatat nou, que jo sempre dic que són nou arbres que ens ajuden a entendre un bosc, no?, que és molt més ampli, però que dibuixen una sèrie de pràctiques comunes, i n'he relatat algunes a través de Sacresa. A banda d'això, jo crec que hem de tenir present que entren en acció altres actors, com he comentat abans, que volen ocupar aquest sector immobiliari a l'espera de treure'n grans beneficis i que són aquests vehicles d'inversió. I això és important tenir en compte. És important tenir en compte perquè els fons d'inversió estan fent una aposta molt gran pel sector. I estan comprant, s'estan quedant immobles de la Sareb, s'estan quedant parts d'immobiliàries i estan apostant molt per l'habitatge públic. I hem de saber... I hem de saber que, per exemple, hem sondejat bastants municipis que de moment no hem trobat altres exemples, però a Barcelona hi ha 7 immobles que estan en mans d'un fons d'inversió que es diu Azora, immobles d'habitatge públic del Consell Comarcal, i que ja estan en mans d'aquest fons d'inversió. Aquestes operacions es van produir entre 2011 i 2013 i ja s'està veient com alguns inquilins estan començant a tenir problemes per mantenir les seves condicions de lloguer. De moment els lloguers són intocables perquè aquí no es ven la titularitat, sinó que es fa una concessió del dret de superfície, a diferència de Madrid, on s'ha fet una venda de titularitat i han canviat directament el preu del lloguer. Però sí que estan buscant esquerdes per poder treure una certa rendibilitat d'aquests pisos. I de fet, els han comprat a un preu tan baix que en pocs anys, abans d'haver-los de retornar a l'Ajuntament, ja en trauran una rendibilitat. No? Jo crec que això és important perquè estem en un moment que cal d'alguna manera, ja, no?, s'han d'obrir com línies defensives, no?, perquè s'estan produint tota aquesta sèrie d'atacs, i alhora ofensives en el sentit de plantejar alternatives, no?, també. I jo crec que en aquest sentit l'Albert pot parlar-vos. Hola. Bé, doncs, jo en realitat, més no tant dades i tal, perquè aquí no els dic que em destrueixes completament a nivell de dades, no, jo en realitat volia parlar una mica del paper, sempre.
del paper de la PAC com a eina de desobediència civil. I sobretot posar de relleu una mica quina és la importància i la rellevància de la desobediència civil una mica en general i en concret aplicada al que seria el sector de la vivenda. No? En aquest sentit, nosaltres a la PA de Sabadell, i això sí que és una cosa que m'agradaria destacar, jo sempre quan parlo de la PA parlo de la PA de Sabadell, perquè evidentment cada PA és un món, la PA és un moment molt, molt heterogeni on hi ha una mica de tot. Llavors, en el meu cas jo parlo de la realitat de la PA de Sabadell, que és la que conec i és la que treballo amb el dia a dia. Deia doncs que a la PA de Sabadell nosaltres entenem que la desobediència civil és una eina en si mateixa. És a dir, és un fi en si mateix. No és una eina per A, que també, però a la vegada és una fi en si mateixa. Per què? Bàsicament perquè entenem que la desobediència ens serveix per a crear subjecte polític. Quan diem que la desobediència ens serveix per a crear subjecte polític, el que volem dir és que ens permet superar una escissió tradicional de l'esquerra i de l'esquerra transformadora i rupturista entre teoria i pràctica. És a dir, des de la meitat del segle XX aproximadament, fruit d'una derrota política, d'una impotència política, es produeix aquesta escissió en la qual la teoria es retreu, diguem-ne, i es retira a les universitats i la praxi queda deslligada. Per una banda, teòrics, i per l'altra banda tenim gent que està en moviments socials o que està on estigui, però hi ha una separació entre això. Llavors, nosaltres el que pretenem és reteixir els vincles entre una cosa i una altra. Com es pot fer això? A través de la politització de sectors de la població que han estat exclosos tradicionalment d'aquests processos, no? I de l'accés sobretot a aquest coneixement de la dominació. En aquest sentit nosaltres entenem que la clau aquí, i això insisteixo, es fa a través de la desobediència, és passar del soc individual al som a través de processos en els quals es dur a terme una problematització col·lectiva del que d'altra banda serien problemes individuals. M'explico amb un exemple molt senzill. La típica persona que arriba a la PA en primer moment arriba que almenys, perquè afortunadament la feina que anem fent va tenir conseqüències, però en primer, fa uns anys, arribava amb la consciència d'haver fracassat personalment, de no haver sigut capaç de complir les expectatives econòmiques, socials, d'èxit, familiars, etc. que s'esperen, no?, d'un amb l'actor social en el qual estava. A través precisament de la participació en aquests espais de decisió col·lectiva, en aquests espais d'empoderament, no parlo de gaire, però en aquests espais el que hi ha és una problematització política del que era un problema personal, que passa a deixar de ser entès com el meu fracàs personal com el fracàs del sistema, que m'ha fet que tal qual sóc una víctima. I aquí és on hi ha el procés interessant i el canvi radical. Perquè a més tot això es fa al marge de qualsevol institució, és un procés d'autoconstrucció, que es fa en relació a allò material, aquella experiència material de l'exclusió i de la violència del sistema econòmic i sobretot a través de l'experiència de la capacitat d'incidir en política. És a dir, deixem de ser peces d'un sistema que no funciona i que són allunyades o descartades perquè no funcionen i passem a ser un subjecte, algú que pot incidir, que pot determinar com el procés polític es du a terme. I en aquest sentit el que hi ha o el que intentem fer és, diguem-ne, reunificar l'experiència, per una banda, de la dominació i de l'explotació i el coneixement d'aquesta dominació i d'aquesta explotació per altra banda. I això ho fem a través, o intentem fer-ho a través de la plataforma com a agent polític amb aquest procés. En aquesta línia entenem també que, i fonamentalment, que aquesta creació de subjecte polític és fonamental perquè qualsevol procés de transformació política real necessita un subjecte polític i viceversa. No pot haver-hi subjecte sense transformació, un subjecte nou, ni pot haver-hi transformació sense subjecte. En aquest sentit, creiem que això és fonamental entendre-ho per establir les tres dinàmiques de relació amb les institucions, per exemple. No? És a dir, no podem esperar que les institucions duguin a terme els processos de transformació per si soles si no tenen un subjecte polític darrere que les impulsi, ni podem esperar realment que hi hagi subjectes polítics que funcionin sense engegar processos de transformació, que poden o no estar vinculats a la institució, però que necessàriament nosaltres entenem que han d'estar vinculats a aquesta
aquesta desobediència. A l'altra banda, la desobediència civil també ens serveix per plantejar el que nosaltres entenem que és la superació o fins a un cert punt la superació temporal del que tradicionalment s'havia plantejat com una dualitat entre reforma i revolució, no? Sempre estem una mica en l'entorn de l'esquerra rupturista, estem una mica atrapats en aquesta idea de això és prou revolucionari o no, és prou rupturista o no. Nosaltres des de la PAL el que hem intentat fer és invertir els termes de l'equació. És a dir, tradicionalment des de l'esquerra el que s'ha fet és plantejar mitjans reformistes per objectius revolucionaris, no? És a dir, volem, per exemple, nacionalitzar la banca, però per fer això ens presentarem a les eleccions i anem al Parlament. Bueno, històricament no ha funcionat massa bé. Llavors el que nosaltres ens hem plantejat és dir, bueno, potser fem al revés. És a dir, potser l'objectiu que ens plantegem és una cosa molt més modesta, com és la dació en pagament, que no és tampoc la panacea, però bueno, és un objectiu relativament modest, però ho farem a través de mitjans revolucionaris, ho farem a través d'assemblees, ho farem a través d'organització, d'autogestió, de desobediència i d'autotutela de drets. I això implica és que estem creant el subjecte abans, no després. No pretenem arribar i després crear el subjecte, sinó que invertim els termes. I crec que en aquest sentit hem tingut modestament alguna més d'èxit. Amb aquesta dinàmica, llavors, el que hem de fer és que a través de petites, diguem-ne, batalles amb la institució, esgotar la legitimitat de la via institucional de forma que legitimem les vies de ruptura i de desobediència. Per exemple, amb les negociacions amb els bancs, en concret. Nosaltres sempre comencem amb el que diem que són acompanyaments, no? Un acompanyament al final és anar amb la persona que té la hipoteca en el banc i acompanyar-la a les altres persones per establir un procés de negociació. En principi, fins aquí estem sent, entre cometes, estem fent servir, entre cometes, els canals establerts, no? És a dir, estem demanant una cita, estem trucant i estem esperant que ens rebin. Quan això s'esgota, llavors, aquesta via, diguem-ne, entre cometes, de reforma o que accepta les regles del joc, s'esgota i, per tant, ens sentim legitimats per portar a terme desobediència i ruptura que s'entén no només des del col·lectiu, sinó des de fora del col·lectiu. Això també no només a nivell micro, sinó també més gran, seria la mateixa distinció la podem fer entre les ILP, la IGLP és famosa, la ILP famosa que es va fer en el seu moment, o la que s'està fent ara a nivell català, o les mocions de sancions als bancs, per una banda, i l'obra social, per altra, que són recuperacions d'edificis preferiblement en mans de la banca i preferiblement en mans de la Sareb. Llavors, tot això posa les bases per crear, deia, un subjecte polític, però el subjecte que creem dependrà també del tipus d'agència política que estigui fent servir la PAS, el tipus de discurs i el tipus de pràctiques que estigui duent a terme el col·lectiu. Per això deia, feia abans la referència que hi ha moltes PAS diferents i cada PAS és un món, no? Llavors hi ha PAS que tenen, per exemple, un discurs de ruptura, un discurs netament anticapitalista, i altres que no. I en aquest sentit generen subjectes diferents. Això és important saber-ho. Nosaltres entenem que des del nostre punt de vista, que és, deia, clarament anticapitalista, entenem que estem generant, fent tots els esforços per generar un subjecte de classe social, un subjecte entès en termes de classe social. Per què? Bueno, bàsicament per tres motius, bueno, per cinc motius en realitat. Nosaltres entenem que la PA o l'acció de desobediència que fa la PA és anticapitalista per tres motius i en dos fronts. Els motius són els següents. És a dir, nosaltres entenem que la PA ataca el capital com a procés d'acumulació, com a relació social i com a ideologia. M'explico. Com a procés d'acumulació, la vivenda, i sense entrar molt en això perquè seria un follon, però la vivenda i l'entorn construït són un grandíssim lubricant dels processos d'acumulació capitalista. Això s'ha vingut demostrant més que mai en els últims anys, amb la bombolla immobiliària, però sobretot també amb els processos de financiarització i de titulització d'hipoteques que han permès la fugida de capital cap a un entorn lliure, en principi lliure de conflicte laboral, etc. Però més enllà d'això, en qualsevol cas, la vivenda és un punt essencial per als processos d'acumulació capitalista.
des de la PA nosaltres el que apostem políticament és per un procés de desmercantilització d'aquest dret. Quan nosaltres el que estem fent, per exemple, és autotutelar el dret a l'habitatge i expropiar, nosaltres el que entenem és que el nostre són expropiacions des de baix en els bancs. Quan ocupem un edifici o quan alliberem un edifici de la Sareb, el que estem fent és extreure, diguem-ne, aquestes vivendes del mercat i socialitzar-les a través d'una assemblea. Això és un procés de desmercantilització on n'hi hagi un, no? Perquè no està sotmès a cap tipus de criteri que no sigui un criteri purament social, que el que està fent és posar de relleu el valor d'ús d'aquella vivenda com un espai on viure i on dur a terme un projecte vital i no com una mercaderia o com una reserva de valor, que és en el que s'ha acabat convertint la majoria de vivendes desafortunadament en aquest país. Segon, com a relació social, és a dir, a la vivenda cristal·litzen un munt de relacions socials. És a dir, no cal estendre's molt perquè és una cosa bastant autoevident, és a dir, depèn d'on visquis, s'assumirà en el teu entorn social que pertanys a una determinada classe social, i de fet probablement viuràs a determinats llocs perquè pertanys a una classe social. No només això, sinó que depèn d'on visquis, compraràs uns puestos, compraràs unes determinades escoles, uns determinats instituts, tindràs un tipus d'oci, etc. És a dir, amb l'espai on es viu, on cristal·litza totes aquestes relacions socials, és a la vivenda. Per altra banda, també és una forma de control social, és a dir, la famosíssima frase del ministre falangista que deia queremos propietarios, no proletarios, no? És a dir, una forma de control social és donar a la classe obrera, a la classe treballadora, a les classes populars, com podeu dir-li, una molla de propietat, però condicionada a la disciplina que imposa el deute. Bé, això són, dèiem, relacions socials. Quan nosaltres trenquem aquesta idea de l'accés a la vivenda a través del deute, a través de la disciplina, i no només això, sinó que fem ocupacions on ens dona la gana, i normalment són edificis que estan propietat de la banca, però pot ser, per exemple, el centre de Sabadell, que és una zona on tradicionalment no ha viscut la classe treballadora, diguem-ho clarament, nosaltres estem fent un esforç per trencar aquestes relacions socials. Finalment també ataquem el capital com a ideologia. Estem qüestionant la propietat privada, crec que no sé si hi ha una manera més directa de qüestionar la propietat privada que a través d'una ocupació, per mi no és una ocupació d'entrada, però bueno. Estem qüestionant per altra banda també la superioritat del mercat a l'hora de distribuir recursos. Estem dient que el mercat no és eficient a l'hora de distribuir valors d'ús. És a dir, quan dic valors d'ús vull dir el mercat no és capaç de garantir que la gent pugui desenvolupar els seus projectes vitals en vivendes pròpies. No és possible, el mercat no ho està fent, algú altre ho ha de fer. Estem qüestionant no només l'eficàcia, sinó la superioritat del mercat, i finalment també estem qüestionant aquest imperatiu d'acumulació capitalista, que és com un motor perpetu que necessita estar en marxa contínuament per funcionar. Al posar un pal, diguem-ne, en aquest motor, estem qüestionant això també. Llavors, per tant, a través de la nostra acció i de la nostra desobediència estem qüestionant el capital com a procés d'acumulació, com a relació social i com a ideologia. Ho fem des de l'antagonisme, plantejant relacions antagòniques, dient no, és a dir, nosaltres som poble, vosaltres no, i en establir aquesta separació, aquesta ruptura, estem facultant perquè pugui sorgir aquesta subjectivitat entesa en termes de classe social i que és un actor polític brutal. I finalment deia aquest atac que fem en tres línies, per dir-ho d'alguna manera, el fem també en dos fronts, als quals ja m'ha referit abans, que és el front institucional i el carrer, per dir-ho d'alguna manera, la desobediència directa, que fem, per exemple, deia, això, a través de l'obra social o també a través dels tallers d'ocupació o energètics, que en diem, que és a dir, que bàsicament són tallers per ensenyar a la gent a punxar l'aigua, el llum, el que calgui, perquè una altra de les coses que entenem i que s'aplica igual a la vivenda, que s'aplica als subministraments, tot això que hem dit, i és que una vivenda no són només quatre parets, sinó que una vivenda necessita una sèrie de coses per ser habitable, és el primer lloc subministraments, però més enllà d'això podríem inclús parlar de que necessita un entorn construït que sigui habitable i que permeti desenvolupar un projecte vital. Bé, no sé, no em vull estendre més, però bàsicament per intentar posar-li un llaç a l'assumpte, el que vindria a dir és que per nosaltres la desobediència, deia al començament,
és una fi en si mateixa en tant que és una condició essencial per generar un subjecte polític que és essencial a la vegada per engegar projectes de transformació que vagin a algun lloc, i que en aquest sentit la pràctica de la PAH s'emmarca en aquesta línia de desobediència, i no només de qualsevol desobediència, sinó de desobediència nítidament anticapitalista. En aquelles PAHs que ja en són conscients, doncs funciona així, i en aquelles que no, jo crec fermament que hi ha potencial perquè això passi. Bé, doncs prossegueixo la xerrada on més o menys la deixa l'Albert. Nosaltres venim de Molins, estem molt contents que ens hàgiu convidat avui des del Club d'Esplugues, doncs, per explicar una mica aquesta vessant, podríem dir, més d'acció política dins de la institució, el que es pot fer o què podem fer, diguéssim, amb les competències que tenim, amb les lleis que tenim, amb el sistema econòmic que tenim, i també doncs, intentaré baixar molt en exemples concrets que potser puguin servir doncs, després per generar debat, en tant doncs, que puguin ser doncs, experiències concretes que considereu més vàlides o menys vàlides, també avançant-vos que la majoria d'elles no les hem pogut aplicar o executar, les hem pogut posar sobre la taula, les hem pogut debatre, però hem tingut suficient incidència política després doncs, per poder, a dins l'Ajuntament, doncs, tenir una força majoritària per entendre'ns que compartís aquestes propostes, i per tant a dia d'avui són propostes, no són doncs, propostes executades que puguem analitzar si realment estan complint els objectius o no. A nosaltres el que intentem fer, i em centro en l'habitatge doncs, específicament, tot i que després al final si tinc alguna de marge intentaré fer algun punt més, és llançar una idea que és molt simple però que és el punt de partida. És a dir, perspectiva política amb què afrontem doncs, la lluita institucional, en aquest cas des de la CUP. Hi ha una idea que és molt simple però cal que la tinguem presents tots, és a dir, quan parlem d'habitatge, l'ús passa davant sempre de la propietat. Per tant, això, aquesta és idea que és primera primària per entendre'ns, el que ens porta és a pensar com intentem doncs, aquest ús tingui realment doncs, una visibilitat a nivell doncs, social, a nivell de poble, a nivell dels habitatges, en el nostre cas de Molins, però al vostre cas d'Esplugues i allà on fem política, on fem municipalisme. Això ens porta a intentar doncs, veure amb què ens enfrontem. I aquí ens enfrontem, com deia abans, un sistema econòmic, un sistema legal i un sistema competencial que des dels municipis ens impedeix fer allò que d'entrada voldríem fer. Ens impedeix fer-ho doncs, perquè tenim, des de la llei del sòl o la llei d'habitatge de Catalunya, o tenim diverses administracions públiques que tenen competències diferents, i des dels ajuntaments, per sort, es manté encara un espai competencial suficient per fer alguna coseta. Però no podem perdre la perspectiva que a nivell legal, que a nivell econòmic i que a nivell competencial, des d'un municipi per si sol no ho decidim. Si el municipalisme tingués molta força, el municipalisme rupturista, evidentment l'element de canvi sí que podria ser, o aquesta eina de transformació doncs, que ens comentàvem sí que també doncs, podria ser considerat des d'allà. Però ho dic per intentar doncs, baixar el debat de la realitat en l'àmbit d'un doncs, ajuntament en què tu pots intentar fer moltes coses, però moltes d'elles no te les pots d'entrada plantejar, no dic que hi puguis renunciar, sinó que d'entrada no te les pots plantejar en termes de curt termini, però que te les has de plantejar sí o sí en termes de mig i llarg termini, perquè si no perds diguéssim, la perspectiva d'on vols anar, doncs acabes doncs, anant a gestionar quatre misèries i quatre molles del que et permet fer la llei, del que et permet fer el sistema econòmic o del que et permet fer el sistema competencial. Per tant, fet aquest context previ, us explico doncs, algunes de les coses que nosaltres hem intentat plantejar a Molins, que són compartides moltes d'elles doncs, per altres CUPs i que algunes d'elles s'estan doncs, aplicant a alguns pobles i altres, doncs, de moment, encara no hem trobat l'espai on trobar aquesta tecla doncs, de poder-ho posar en marxa. Nosaltres allà teníem un pla local d'habitatge, en Esplugues també en teniu, és una obligació doncs, de tot municipi de més de 20.000 habitants. Els plans locals d'habitatge normalment doncs, són brindis al sol, es fan doncs, moltes mesures d'accessibilitat als habitatges, rehabilitació d'habitatges, mesures doncs, que vaja, qualsevol lògica humana diguéssim, et porta a fer, però aquelles mesures que podríem dir que puguin portar solucions estructurals normalment s'acostumen doncs, a deixar de banda. I això és un problema comú a la gran majoria de plans locals d'habitatge d'arreu dels Països Catalans. Per tant, és un altre punt que també quan vas a analitzar un pla local d'habitatge, quan intentes incidir a través d'una proposta concreta, doncs has de partir de la base que aquell pla local d'habitatge probablement respon a aquelles lleis i a aquell sistema doncs, al qual tu d'entrada, si volies complir aquell objectiu, que l'ús passa per davant de la propietat, t'hi havies d'enfrontar. Amb algunes idees doncs, que hem intentat posar sobre la taula, hem intentat anar a centrar aquesta idea simple de l'ús passa per davant de la propietat amb mesures. Una d'elles és el cens de pisos buits. Un cens de pisos buits és una eina que dibuixa un mapa d'un municipi, et fa un recompte per entendre'ns a través d'un estudi de què tenim al municipi, quants habitatges buits, a quins barris els tenim, doncs, si són barris
per entendre'n és de classe obrera o no, o si són barris més aviat doncs, clàssics de centre-vila, centre-poble, una mica doncs, de més de burgesia o benestants, podríem dir. Ens situa la motivació pel qual aquest pis està buit, que això és molt important, un sense prejuïment no només fa un recompte, sinó que si es fa bé el que ha de fer també és analitzar les causes. És molt diferent aquell propietari, per exemple, que té doncs, un pis buit i que sap que el seu fill, filla o familiar anirà d'aquí 2-3 mesos a ocupar-lo en tant que hi donarà un ús social, que aquell propietari que té doncs, desenes de pisos buits, aquell propietari que és una immobiliària que té un estoc i que perquè li suposa un esforç haver de rehabilitar aquell edifici per treure'l al mercat doncs, el deixa en stand-by, el deixa per tant sense ús durant un temps, o evidentment grans empreses o banques que tenen diversos estocs que al final l'únic que estan esperant és a veure doncs, si l'especulació immobiliària pot tornar en cert moment doncs, per treure el màxim doncs, profit econòmic. Per tant, ens situa una realitat i ens situa doncs, un punt de partida on anar a aplicar mesures des de l'Ajuntament. Aquestes mesures sí o sí passen per dues fases. Una, doncs, la part amable, la part diguéssim bondadosa, que és anar parlant amb qualsevol propietari i dir-li, escolta'm, des de l'Ajuntament necessitem que aquest pis d'avui, que ja està construït, que per tant, a nivell de termes econòmics de construcció no s'ha de fer res, per tant, ens estalvia doncs, tots uns costos doncs, que socialment ara mateix no són assumibles, el posis al mercat de lloguer i el posis, a més, a la borsa pública de lloguer. Això és molt important, doncs, d'entrada, transmet-li qualsevol propietari amb tota la bona fe del món que aquella persona potser, doncs, després de que l'Ajuntament li adreci això, pugui realment fer una segona acció, que és fer-ho. Això. En cas que ho fes, en cas que ho fes tothom, l'entrada massiva de pisos buits, perquè n'hi ha molts, en una borsa pública de lloguer, el que faria automàticament seria rebaixar els costos d'accés de l'habitatge per qualsevol persona que es vulgui emancipar, qualsevol persona que necessiti un espai on viure i ara mateix doncs, no té condicions suficients de mantenir aquest pis que té hipotecat o que té llogat des de fa anys i perquè evidentment ens han empobrit en els darrers anys, doncs no té manera de mantenir-ho. Per tant, és una solució que encadena altres solucions, és a dir, és una dinàmica que es comença per aquí però que genera conseqüències en tant que la borsa pública de lloguer té un sentit. Té un sentit que sí que pots ja anar a atacar frontalment els preus de mercat competitius que normalment doncs, 600, 700, 800, 900, els euros que passin falta i que no són en cap cas doncs, assumibles a la realitat nostra del dia a dia. Si en cas que aquesta opció bondadosa no funciona, hi ha una segona opció que és una opció fiscal. Aquí és on quan toques la pela, normalment la gent acostuma a respondre molt més. En aquesta opció és quan ens enfrontem de debò en aquest sistema legal, competencial, etc. que comentava al principi. Aquí hi ha una proposta que s'ha fet i que s'està intentant treballar per moltes bandes, que és aplicar un recàrrec, es proposa un recàrrec del 50% en aquells pisos buits que es demostrin que estan desocupats de forma permanent. Aquesta idea, que és, jo diria que compartida per la majoria de la població, que pugui entendre doncs, que l'accés a l'habitatge és una prioritat per tothom i a més fer-ho amb unes condicions dignes, és molt difícil de rebatre a nivell legal, perquè l'estat espanyol doncs, té un sistema en què et diu que, ostres, a través del seu secretari a cada municipi, et ve dir que això, l'únic xoc és un competències que no són exclusivament del municipi, perquè qui determina que és un pis buit o qui ho deixa de determinar, això no està recollit enlloc, i com que no està recollit enlloc, ningú es planteja doncs, que la solució sigui precisament doncs, marcar com es recull això i posar una mica mans a l'obra per solucionar-ho. Però la convicció que tenim és que com més municipis comencin a treballar això, com més municipis ho estudiïn, com més municipis facin pressió, més trobarem una solució, diguéssim, a curt mig termini i no d'aquí 10 anys. Per tant, és imprescindible fer allò que a dia d'avui ens diuen que no es pot fer, perquè si no ho fem, segur que mai es podrà fer. Això és una idea, en qualsevol cas, que la política s'ha de fer sí o sí, però que cal tenir-la present també en aquests àmbits. El cens de pisos buits és una idea i ens permet doncs, fer tot el que he comentat. Una altra idea que vam posar sobre la taula i que també doncs, és interessant i que a nivell del país doncs, està amb alguns col·lectius que estan treballant des de fa ja uns anys, que són les cooperatives amb cessió del dret d'ús. Aquestes cooperatives amb cessió del dret d'ús el que fan és revertir aquesta idea clàssica de per anar a viure un lloc has d'hipotecar-te o has de llogar i el que fa doncs, és un canvi en què, sí, cert, doncs, pagaràs una quantitat al mes doncs, petita durant un cert temps, que pot ser tota la teva vida. És a dir, és donar un dret d'ús a un habitatge de forma indefinida per tu i, si cal, pels teus descendents, i tal, pels seus descendents fins que tu, diguéssim, decideixes que aquest espai no és allà on tu vols viure i, per tant, te'n vas a buscar un altre. Això és un canvi de xip bastant bèstia respecte al sistema públic o al sistema de, diguéssim, quan és una promoció pública d'habitatge i és de compra, bueno, és un error garrafal de proporcions històriques perquè al cap de 30 anys això passa al mercat privat, això en pots revertir en benefici a nivell econòmic i, per tant, diguéssim, introdueixes l'interès privat en l'àmbit públic. A la llarga, però ho fas. Per tant, és un error que no, és imperdonable. Per tant, qualsevol ajuntament que faci promoció pública
de compra és bueno, doncs de denúncia flagrant i de fer el que faci falta, ocupacions a l'Ajuntament o el que convingui, però és imperdonable. Hi ha una segona fase que és fer-ho bé. El lloguer no acaba de solucionar res, perquè el que et fas una etapa de la teva vida doncs la passes de forma doncs més o menys estable, sabent que tens un relatiu accés diguéssim, econòmicament viable a l'habitatge, però saps que a certa edat normalment doncs l'has de deixar perquè normalment s'acostuma a fer amb, o amb pisos de gent gran o amb pisos de gent jove, per tant amb franges d'edat concretes, normalment, eh? Hi ha casos que sí que són diferents. Aquesta solució el que fa és introduir un concepte que és el cooperativisme, que per tant agafes moltes altres vessants de la vida, que és doncs, l'associacionisme, la manera de treballar, doncs, a compartir espais comuns dins d'un propi edifici, si és un edifici doncs, compartit per diverses persones doncs, que estan apostant per aquest model, i que des d'una perspectiva pública s'hi pot afegir un condicionant, que és que la planta baixa, per exemple, d'un edifici, si és de nova construcció, doncs passi a ser dotació comunitària. Què vol dir? Un equipament que, a més, per què no, els propis veïns de l'edifici doncs, hagin de tenir una certa responsabilitat en fer de conserge, mantenir-lo net, en tal, és a dir, si tu assumeixes les condicions de vida doncs són molt més dignes que la resta de la població, perquè de moment és allà on pots començar a incidir, també has necessites un compromís de les persones que puguin assumir doncs, aquesta, de moment, privilegi, però que hauria de ser, evidentment, no un privilegi, sinó una condició sine qua non de la nostra vida, que en lloc de preocupar-nos doncs, per l'accés a l'habitatge hauríem d'estar fent altres coses i no pendents de si això és el 40, el 50, el 70% dels nostres sous que en tenim. Una tercera idea que també vam llançar i que també és molt compartida i que ja l'haureu sentit d'anomenar, que és la masoveria urbana. La masoveria urbana és molt simple, entès doncs, que normalment un propietari i una persona doncs, que vol accedir al mercat de lloguer, en lloc de fer una relació econòmica de per si, el que fan és una relació en espècies. El propietari doncs, segueix un pis que pugui tenir que no estigui en el millor estat o en les millors condicions possibles, a canvi del llogater, doncs, que no paga uns diners, sinó que el que fa és doncs, rehabilitar-lo, mantenir-lo net, mantenir-lo doncs, a predisposició durant un temps concret. El propietari, diguéssim, li dona un ús a un espai doncs, que no estava fent res i que veia impossible i se li feia doncs, costa munt, per entendre'ns, doncs, a fer-ne mai res a la seva vida, a canvi doncs, que durant un temps sap que algú no li està pagant res de res, només les despeses, evidentment, doncs, de viure allà, però que com a mínim sap doncs, que allò estarà en condicions dignes i no haurà de pagar multes de diverses coses, doncs, que si l'administració pública funcionés bé, doncs, probablement hauria d'assumir. Des d'una institució, i aquí poso un cas concret en l'exemple de Molins, hi ha casos en què es pot intervenir, es pot fer de mitjancer. En el cas de Molins hi havia un edifici, per exemple, doncs, que estava afectat urbanísticament i aquella persona doncs, que era propietària no podia fer res de res, tenia mal estat, però és que no podia doncs, tirar-lo al terra i construir-lo de nou, ni fer especulació, ni fer res de res que a ell, als seus ulls, doncs, pogués arribar a ser útil, perquè doncs, aquesta afectació urbanística el que venia a dir és que allò seria una zona verda. Per tant, en algun moment allò es tiraria al terra, però fins aquell moment el propietari no té cap eina, diguéssim, doncs, per actuar-hi o per decidir. Què va passar? Doncs que l'Ajuntament va anar a buscar el propietari, li va explicar doncs, que hi havia aquesta opció de fer masoveria urbana, va obrir doncs, una petita borsa per entendre'ns de gent interessada en practicar aquesta masoveria urbana i per tant a partir d'aquí doncs, hi va haver un lligam entre persones que es van oferir a viure allà mentre l'afectació urbanística no es modifiqués o no estigués al terra de l'edifici per entendre'ns, a canvi doncs, de mantenir-ho bé, però sabem doncs, que les condicions d'aquell edifici doncs, eren força peculiars per entendre'ns. Per aquí l'Ajuntament, si fa ulls grossos en termes de legals que s'han de complir sí o sí, té un cert marge d'actuació. I l'última pota, vaig molt ràpid perquè com que avui tenim l'Albert aquí doncs ja ha fet la feina que havia fet en el sentit del PA, era una oficina per entendre d'assessorament en casos de desnonament, que això el 2007 doncs ens deien que això no servia per res perquè no hi havia desnonaments, que era una cosa doncs, que no calia perquè l'administració dona totes les respostes i a la llarga s'ha doncs, anat demostrant que no, és que no calia sinó que era imprescindible fer-ho. I que per què ha aparegut la PA i per què ha aparegut la PA amb certa força en mesura que ha anat creixent i ha guanyat un espai de legitimitat espectacular de tal manera que ha posat al centre del debat això, l'Ajuntament aprova totes les mocions que la PA li presenta doncs, perquè té por doncs, que la PA li vagi fer alguna cosa i de vegades doncs, és una acció política que funciona molt més que qualsevol debat quan estàs en una sala de plens o en una comissió informativa o en espais doncs, que són normalment més aviat poc útils. Llavors, aquestes mocions que la Guàrdia Urbana no participarà directament en uns desnonaments, el que comentava ell abans doncs, de sancionar aquelles entitats bancàries que tinguin pisos buits, que l'Ajuntament es compromet a no contractar nous crèdits bancaris amb aquells bancs que practiquin desnonaments a la vila, són mocions que algú es pren, doncs, ostres, fem-ho perquè si no ens vindran a sobre, però que un cop estan aprovades, doncs, com a mínim nosaltres des de l'oposició podem tenir una certa incidència en vigilar doncs, que allò s'aprovi o no i que sobretot si no s'aprova
se'ls comenta als companys de la PAM, i llavors hi ha una acció conjunta que al final és quan trobes una mica aquesta feina, aquesta interrelació entre institució i carrer que sempre intentem doncs anar a buscar. Aquest guany de legitimitat de la lluita contra els desnonaments a través de la PAM, per entendre'ns, ha provocat que ara s'hagi doncs, fet una taula local d'habitatge en què l'interlocutor principal és la PAM, en relació del que passa al poble. Per tant, és la PAM doncs, qui parla amb serveis socials, és serveis socials qui parla amb la PAM, l'Ajuntament intenta doncs, que no hi hagin casos, diguéssim, que se li escapin de les mans, però sap perfectament que hi ha algú altre al darrere. I aquest coixí, que diguéssim és compartit, és una manera diferent d'entendre el que nosaltres acostumàvem a veure doncs, l'administració doncs, com l'espai de centralitat política, perquè el baixes totalment al carrer, amb gent autoorganitzada, però que està fent aquesta feina, doncs és d'una vessant que és especialment bèstia o especialment potent, per entendre'ns. Això és tota una fase que nosaltres doncs, hem anat llançant sempre amb aquest pla local d'habitatge, quan estàvem fent el debat, que vam aconseguir en aquest cas que sí que s'inclogués, però evidentment tampoc som innocents i ja sabíem doncs, que ens trobaríem amb problemes encara que s'hagués aprovat una cosa, perquè això una cosa no treu l'altra. La dotació pressupostària és un element clau en qualsevol ajuntament i és el que determina la voluntat política d'un ajuntament. Per tant, què passa? Que amb aquest pla local d'habitatge, que vist des de fora, doncs, mira, no està malament aquest pla local, que serveix per fer algunes cosetes, quan vas analitzant any a any quina dotació pressupostària s'hi posa al darrere, doncs veus que és exactament la mateixa que abans que hi hagués el pla local d'habitatge, que per tant, doncs, si no hi ha una priorització política a través de canvi diners, doncs la voluntat és efímera, diguéssim, i allò és paper mullat i és el que a dia d'avui és amb l'ells darrere. Un altre element de fiscalització que abans de comentar, més enllà del recàrrec de l'IBI, l'IBI, ja ho sabeu, és l'impost de béns immobles i és la font d'ingrés més bèstia que té la gran majoria d'ajuntaments, excepte aquells que tenen, doncs, no sé, Castellbisbal, el Prat, doncs, que tenen grans històries rares com l'aeroport o com uns polígons industrials bestials. Normalment l'Ajuntament, la seva font d'ingressos principal és l'IBI. I l'IBI s'ha d'atacar perquè és un impost no progressiu, per tant, d'entrada, el que et diu la llei és que no pots aconseguir qui més té pagui més i qui menys té pagui menys, però tu has de trobar la manera, perquè si no, al final estàs, diguéssim, recaptant igual per tothom i no és la fórmula en què nosaltres doncs, anem a fer política. Aquesta idea, més enllà del recàrrec que comentava abans, nosaltres hem plantejat una idea també que no s'ha acabat d'estudiar mai, que per tant no sabem si pel bo que no, i ho dic amb tota sinceritat, que és un dissenyar un sistema de subvencions pel qual es promogui doncs, un increment de l'IBI a tota la població, cosa que al principi tothom estiria pedres segur, però doncs que el 90% d'aquesta població, és a dir, tot el conjunt de la classe treballadora, fins i tot entrada doncs, 100 generadors i classes mitjanes i cap amunt, fins i tot també inclosos, doncs després se'ls reverteixi el conjunt d'aquest increment. De tal manera que l'increment, al final, només l'acabi pagant un 10% de la població, que siguin aquells doncs, que tinguin la capacitat de fer-ho d'una forma més bèstia. Això genera moltes complicacions a nivell tècnic, perquè vol dir que tothom està ben informat que si no, no va allà a donar el paper, doncs després cobrarà molt més i la informació no arriba a tothom per igual. Per tant, genera, diguéssim, unes potencialitats molt grans, però també uns inconvenients molt grans. Per això dic amb tota sinceritat que fins que no l'estudiem o no es pugui posar a la pràctica d'algun lloc, doncs no acabarem de trobar doncs, que de determinar si és una bona idea o si al final doncs, pot ser una idea més llunàtica que bona. I amb això volia acabar tema habitatge, idees doncs, que llenço, i entrar un moment a urbanisme amb una idea només, però penso que també està bé tenir-la. A Esplugues i a Molins, i aquí a l'àrea metropolitana, tenim el Pla General Metropolità, que és una eina que es va aprovar el 1976, que per tant és una eina franquista, i que és una eina franquista que tenim a dia d'avui, passat 39 anys, i no hi ha hagut cap agrupació política o força política doncs, que hagi tingut la voluntat de canviar una barbaritat, perquè el Pla General Metropolità és una barbaritat. Es va fer en una època amb un context de creixement, anys 70, això el que va portar és a dissenyar grans ciutats, una col·laboració urbana espectacular, amb uns serveis doncs, que havien de créixer d'una forma impressionant, amb doncs, obrint vials al mig de cases, obrint cases al mig de zones verdes, zones verdes al mig de cases, perquè no es va baixar el terreny, els municipis van fer el que en el seu moment devien considerar oportú. Però en tot cas és una eina que tenim sobre la taula i que ens afecta urbanísticament. I ens afecta urbanísticament de tal manera que en aquests municipis, quan no tenim un POUM, que seria és un pla d'ordenació urbanística municipal, el que passa és que això és el que mana. I canviar això, sempre se'ns diu que és molt complicat, excepte quan hi ha un interès al darrere per canviar-lo. Hi ha moltes modificacions de Pla General Metropolità aprovades, però quan dic moltes, vull dir desenes a cada poble i centenars al conjunt de la zona de l'àrea metropolitana. I sempre s'han fet amb més temps o menys temps, per entendre'ns, perquè sí que és una cosa que no puguis decidir un dia per l'altre, però s'han fet. I quan hi ha voluntat política es fan.
En canvi, quan tu planteges que aquests, per què no fem uns canvis, doncs, que puguin anar en aquesta línia, si anem a parar amb habitatge, d'ús, davant la propietat, o amb idees d'aquest tipus, en què, doncs, per exemple, l'interès privat no hi cap davant dels serveis públics, o no té cap mena de cabuda, llavors és quan trobes totes les complicacions, doncs, això són uns tràmits molt pesats, perquè això és burocràcia, que ha de passar per la Comissió d'Urbanisme de la Generalitat de Catalunya, que això, doncs, diríem que no, perquè no s'ha de trobar. És a dir, si tu hi ets allà, has de trobar-ho, i si no, doncs, segueixes fent el carrer, que és un espai igualment vàlid de lluita. Però sempre tenim present que hi ha eines de la superior, lleis, competències i sistema econòmic, que d'entrada perjudiquen. I per tant, des del municipi el que has de fer és rebatre-ho a llarg termini, amb objectius clars, però també des del curt termini intentar buscar aquests espais d'alternativa concreta que et permetin doncs sortir-te més o menys, quan major o menor mesura, depenent de la voluntat política de qui hi ha allà al darrere. I ja està. Si algú té alguna pregunta o qüestió que sigui. Sí, era sobre Sabadell. Ara estareu preparant el programa de Crida, etc. Quines són les línies principals d'aquest programa? Bueno, d'entrada, no és una cosa que m'agradaria comentar sobre la forma en què estem redactant el programa. Jo crec que és quasi més interessant que les mesures concretes, que al final segurament no són tan diferents d'altres coses que s'han fet altres municipis. I és la manera en què estem treballant, és que hem dividit el volum, el conjunt de l'acció política que volem fer en subdomínies. És una idea que pretén recuperar un concepte substantiu de sobirania. No? Ara que s'ha oblidat tant aquesta paraula, que se l'hem fet servir, l'hem prostituït fins a l'extenuació, la idea és recuperar una mica el contingut de què vol dir ser sobirà i en quins aspectes. No? Llavors el que hem fet és crear grups de sobirania, doncs, sobirania alimentària, sobirania productiva, sobirania cultural i també doncs, sobirania residencial, que seria en aquest cas la que ens ocupa. Ens hem dividit en grups de treball que són oberts, que estan oberts a la participació de la ciutadania, és a dir, són grups que es reuneixen periòdicament i que les reunions intenten que es publiquin i que vingui el màxim de gent possible. I després, evidentment, totes les propostes que s'estan fent, que s'estan construint, s'estan publicant online a la web de la Crida i permeten que hi hagi propostes també de la ciutadania a través d'aquest mecanisme, que després s'incorporen o no, en funció del que decideixi el grup, que insisteixo, també és obert. I d'aquesta manera, des de baix i la forma més oberta possible, estem intentant construir el programa. Dit això, en concret, què és el que nosaltres plantegem des de sobirania residencial per Sabadell? Bàsicament nosaltres treballem en cinc línies estratègiques, per dir-ho d'alguna manera. No? Per una banda, l'articulació d'una xarxa de resposta a l'emergència habitacional, després una defensa d'allò públic i d'allò col·lectiu, la implementació o la potenciació d'un model residencial que nosaltres entenem que ha de ser integral i que ha de ser sostenible, la implementació també, per altra banda, de mesures de pressió a les entitats financeres i, finalment, de campanyes de sensibilització social sobre la sobirania residencial. Això serien les cinc línies estratègiques molt a grans trets. Després, mesures concretes, doncs, per exemple, respecte a aquesta idea de l'articulació d'una xarxa de resposta a l'emergència habitacional. Des de la PA, nosaltres al final el que estem fent ara mateix és de part administració, estem fent de part estat. És a dir, l'administració local de Sabadell està absolutament desbordada, com està la gran majoria d'administracions locals del territori, especialment en ciutats que diuen de demanda preferent, que tenen una gran demanda d'habitatge i problemes per cobrir-la. I el que estem detectant és que nosaltres estem fent la feina de treball social, nosaltres estem fent la feina de l'Ajuntament i estem garantint aquest dret que no s'està garantint. Llavors, nosaltres plantegem que si aconseguim arribar a la institució o tenim paper determinat a la institució, el que volem fer és posar-la al servei precisament d'aquest moviment social. Com? No podem esperar a que sigui serveis socials el que ens derivi gent a la PA
de forma gens sistemàtica, en extremis, quan estem ja al final del, del procés. No pot ser, per exemple, tampoc que ens entrem dels desnonaments quan ve la gent desesperada a l'assemblea. Sobretot no pot ser perquè, perquè podria no ser així. És a dir, l'Ajuntament, com a, com a institució, té poder per enterar-se perfectament de quants desnonaments hi ha, quants processos hi ha oberts a jutjats i passar-nos aquesta informació. Serveis socials pot fer el mateix i podem crear una xarxa en la qual moviments socials, institució i, en la mesura del possible, agències que no són institucionals com a tal, però, com per exemple jutjats, però els quals es pot pressionar, col·laborin i es coordinin per intentar impedir doncs, que arribem precisament a, just al final dels processos, no? Quan ja estem amb el moment ja d'exclusió social. Evidentment, hi ha límits legals també a coses que es poden fer, no? Aquí és una altra de les coses que sempre ens trobem, el límit competencial de l'Ajuntament, però bueno, sempre es pot ser imaginatiu, és a dir, no cal necessàriament igual anar crestes amunt i directament fotre la policia municipal a barrar el pas amb els Mossos, però per exemple sí que es pot tallar, si tu saps que hi ha un desnonament, doncs l'Ajuntament resulta que aquell dia decideix fer unes obres de manteniment als quatre carrers que hi ha al voltant. I ja, ja veurem què passa, no? És a dir, no sé, jo sempre m'agrada dir que si ho fem bé, en un any nosaltres, si guanyem i ho fem bé, en un any tenim una gestora a l'Ajuntament. Aquest hauria de ser l'objectiu, que ens intervinguin en menys d'un any. Però bé, bueno, vull dir, anar amb aquesta línia, no? Després, bueno, no sé, és clar, o no... exposaré tot el que s'haurien de fer, però la idea seria fer-li la volta completa a l'empresa municipal de vivenda, Vivus en aquest cas. O sigui, és absurd una empresa que se suposa que ha de proveir un dret com és l'accés a vivenda social, que es regeixi per criteris d'obtenció de benefici. És que no té cap sentit, és que és absurd, és que es contradiu, no? I a banda d'això, que els criteris d'accés, per exemple, tinguin, o sigui, és a dir, són vivendes per contrarrestar l'exclusió social i posarem un mínim d'ingressos per accedir. O sigui, sona absurd perquè és absurd. Per tant, això és una altra cosa que ha d'anar fora, no? És a dir, els criteris han de ser inclusius i han de prioritzar la necessitat, que dèiem abans, l'ús per sobre, no, del valor mercantil. No sé, garantir subministraments, prioritzar la ciutat construïda per sobre de l'obra nova, prioritzar projectes cooperatius, projectes col·lectius, a través de finançament municipal, augmentar el parc de sòl públic progressivament, és a dir, consolidar-lo i anar-lo eixamplant mica en mica amb l'objectiu que el 100% del sòl sigui destinat a aquest tipus de... del sòl destinat a habitatge, òbviament, sigui dedicat a aquest tipus d'iniciatives. No sé, treballar també amb la infravivenda, que és una cosa que no se'n parla gaire. No sé, hi ha moltes coses. Si voleu, no sé, el programa, no sé si està penjat ja, però hauria d'estar quasi penjat, vull dir que la majoria de coses haurien d'estar online. Però bé, no sé, amb aquesta línia. No m'estem més perquè quasi no. Com podem saber? Heu trobat la solució per saber la quantitat d'habitatges buits que hi ha a Molins o a qualsevol altre lloc? Tenint en compte que l'Ajuntament ho apaga tot i que no dona cap informació? O la dona falsa. O sigui, la dona falsa. Que no és creïble, com ens disproves. I després... De la PAI, des de tot arreu. I després, el que ho fa, que ho porta a Barcelona, el que li com vulguis, es tornarà a reprendre si no passa res aquest any. No sé si hi ha alguna solució per poder l'antir-ho, parar-ho, no sé, si quan tenim coses d'aquestes baixen metres quadrats, no sé fins on els podria arribar. I després, referent a la subsistència civil, l'assumpte del COFEC ja es va fer el seu dia, però això ens ha portat a dos judicis a unes certes persones d'Espluga. Aleshores, com evitem una cosa i l'altra? Començo per la primera, passant. No, bueno. Sí, sí. Mira, sobre la informació de desnonaments a Molins de Rei, per exemple. És curiosíssim perquè és una cosa tan simple i tan complicada de tenir que nosaltres sempre, doncs, però francament, això com es pot entendre? Ens passen dades, pisos buits, per exemple. Hi ha dues dades possibles, casos d'ornaments vitals o casos de pisos buits. Són dues dades que nosaltres ens
estat una mica insistents amb el tema i sempre anem una mica al darrere d'això. Desnonaments no n'hi ha. Molins no hi ha desnonaments, es veu. Després trobes doncs, que la paia en casos, de gent que estan doncs, en ple procés d'execució hipotecària, però l'Ajuntament això no té ni idea. Llavors aquí hi ha una coseta que de vegades sí que passa, que és que algú s'adreça a l'Ajuntament i comunica el seu cas. Però l'Ajuntament com a tal ens diu que no té manera d'assumir o de saber quins casos de desnonament estan en marxa. La qual cosa doncs és una qüestió, com deia abans, de voluntat política. Perquè si jo ho considerés un front d'emergència social o una prioritat política bestial, faria morir a sol i terra doncs, perquè això, els jutjats o qualsevol element que està en ple procés, no m'hi donés aquesta informació. El que fa és no demanar aquesta informació perquè es pensa que no ho pot fer. O pensem que no té legitimitat suficient un ajuntament per demanar aquesta informació. Quan és absolutament el contrari. És a dir, els ajuntaments normalment acostumen a dir aquest tipus de frases. De no tenim aquestes dades, o són tres casos, o tenim, concretament en el cas ara que envio pisos buits, doncs abans la raia, doncs, perquè la gent deia que aquí d'Esplugues són 37 pisos buits d'entitats bancàries. A Molins són 9. I és que és impossible que sigui 9. Però és la xifra que tenen. Jo no sé d'on han tret aquesta xifra, però en una reunió al final ens van detallar fins i tot quins nou pisos d'adreça i tot, ho tenim tot allà, però dius, home, no, és que ja n'hi ha un altre, és que ho veig, és que és una cosa de calaix. Però és la dada que oficialment reben, que oficialment et transmeten i que oficialment diguéssim t'estan passant. Per tant, el que falta és un canvi de mentalitat absolut d'anar a gratar, és a dir, que qui està allà ha de saber que també li toca gratar i que no tot doncs, ve donat per gent que et passarà un informe cada mes amb dades reals. No és cert. Si veus que no et passen dades que són més o menys comprensibles dins de la realitat del municipi, doncs posa-t'ho com a deures i fes-ho tu. És a dir, perquè si no, no es canviarà mai. Però passa absolutament, passa aquí, passa al gran major de pobles, que les dades són tan ínfimes que dius, és que és ridícul. I passo a veure els dos temes següents. Sí, no? Sí, no, respecte al pla que ho fec, clar, bueno, bàsicament jo crec que hi ha diversos factors. Un factor és la situació de l'empresa, de Sacresa. Sacresa, si finalment fos condemnada pel cas Can Diumenge, que és el cas del solar de Mallorca, de l'adjudicació aquesta, o sigui, si fos condemnada pel suborn, jo crec que tindrà una afectació bastant important sobre l'empresa i posa un dubte la seva continuïtat o crec que estaria en greus dificultats. Clar, això pot debilitar aquesta promotora, però això no vol dir que el pla que ho fec passi a mans d'altres i estiri endavant, no? Llavors, clar, la via judicial que vosaltres vau tirar endavant, se us van tancar les portes, o sigui que en aquesta línia està complicat. Llavors, jo, bàsicament, de moment, no veig cap altra via, però sí, la mobilització, no? La mobilització social, I veure també aquests casos que té obert Sacresa com poden afectar el desenvolupament del CAUFEC. Sí que és veritat que jo vaig trucar, vaig parlar amb l'empresa i vaig preguntar en quin moment estava, i em van assegurar que això tirava endavant i que ja tenien moltes precompres d'habitatges, tot i que aquella oficina està allà, no?, tancada i allò deserta, però ells asseguren que tenen moltes precompres i engegades. Llavors jo crec que veure què passa als jutjats i continuar amb la mobilització. Bueno, podem anar buscant, potser hi ha algunes esquerdes, però s'ha de veure també, perquè tampoc estava clar ara exactament com queda a nivell de... No? Havien canviat una mica el tipus de construccions que s'hi volien fer, no? Havien hagut unes petites modificacions. L'únic que es va modificar va ser que, respecte al primer projecte, que de la zona comercial van passar de la part nord a la part sud. Sí, per això es va aprovar, o sigui, el pla parcial modificat es va aprovar, i ara el que pretenen és començar a edificar per la part que toca més a la muntanya, o sigui, aquesta part considerada. Dels pisos concertats que es van vendre, bueno, que es van ja adjudicar fa 6, 7 o 8 anys, no ho sé, doncs clar, d'aquests no se'n parla. És el que hi ha... Bé, són les últimes informacions que tenim. El que sí que s'està fent ara és... estan refent tota la urbanització, perquè clar, després de 5 anys, tots els cables elèctrics han desaparegut, les paraules estan sense llum, les herbes tapen els arbres, o sigui, les herbes de terra tapen els arbres, i ho estan refent tot.
El que passa és que al principi tenia que haver començat allà, però bueno, quan més tard tinc més possibilitats tenim, doncs, que si surt el judici que et dones espai o hi hagi alguna cosa. Clar, és més lent, també, perquè és una cosa complexa, però bueno, crec que és bastant... Sí que tindrà repercussions importants sobre l'empresa. Perquè no s'havien quedat els bancs i BBVA... Sí, jo vaig... Clar, sí que sí, hi va haver una part de les entitats que van fer una quitança directament de més del 50% del deute. I llavors va haver entitats que van aconseguir la dació en pagament. I una d'aquestes entitats, a mi l'únic que em va confirmar ells directament és que el BBVA tenia alguns terrenys de Finestrelles del Caufec. Em van dir... O sigui, BBVA... Tindria que constar amb la Junta de Compensació actual. Clar. Val. No sortia BBVA, només sortia el Banc Popular. A mi em van dir BBVA. És que nosaltres tenim la... Li van demanar a l'Ajuntament la llista de la Junta de Compensació i l'únic banc que surt és el Banc Popular. Nosaltres sabíem que el BBVA, com a mínim, estava ficat i la Caixa també. Sí, a mi em van dir això, em van reconèixer BBVA alguns terrenys, però no em van donar cap altre nom d'entitat bancària. Això que comentes de que s'ha com de refer una mica l'urbanització, no? L'organització i tal, això és un tema bastant interessant perquè fruit de la bombolla immobiliària, de l'esclat, clar, hi ha moltes organitzacions que van quedar paralitzades i fins i tot es va filtrar premsa que la Sareb pretenia destinar un paquet a enderrocament d'habitatges a mig construir. Una cosa que ja s'ha fet a Irlanda, per exemple, en diferents zones, però que fins i tot arribaríem al punt que la Sareb, no, amb gairebé la meitat de finançament públic, dedicaria una part d'aquests diners a enderrocar habitatges perquè els hi surt, perquè els hi genera unes despeses de manteniment que no volen assumir, no? I com no es tiren endavant, doncs prefereixen... Però aquests habitatges que van construir són dels que no valen 10 euros al metro quadrat, sinó que se'n van a molt... I bueno, aquest ajuntament segueix apostant pel totxo pur i dur. Vull dir, no n'hem après, vull dir, no... Però ells no n'han après, nosaltres ja... Nosaltres sí, però ells no. Aquesta és la gran pena. Bueno... Perdó, segurament... Quina era la... La part de desobediència de repercussions legals que té... Déu-n'hi-do, déu-n'hi-do. Mira, si sumo, crec, mira, així fent un recompte ràpid, si sumo totes les persones que hem tingut acusades d'una o altra cosa en els 4 anys que portem de la Pa de Sabadell, diria que me'n surten més de 60 persones en 4 anys. I algunes, doncs, de fet tenim pendent un judici, que no és ben bé per una acció de la PA, però és una acció en què has de participar com a PAS, has participat en la vaga general de fa 3 anys, has de participar com a plataforma, perquè consideràvem que era perfectament coherent amb el nostre discurs i amb la nostra pràctica, i de fet tenim 2 persones a les quals se'ls demanen quasi 3 anys de presó. Vull dir, clar, patim una repressió molt forta, i a més a Sabadell en concret, bastant més forta que altres plataformes, és una cosa que, a més de consens del moviment, no estic, vull dir, una cosa que reconeixerien segurament els companys per una qüestió també de tradició política, de militància, de lluita, la relació amb Mossos i amb la comissaria de Sabadell és inexistent i quan ha existit és terrible i lamentable. Llavors, bueno, en realitat fem el que podem, és que tampoc no... Ho anem capaçant com podem, quan arriben multes, fins ara que la majoria de les que han passat ha sigut multes, hem intentat fer típic finançament de, bueno, fem sopars, dinars, jornades, no sé què i tal. I ara quan comencin a arribar els judicis amb temes de presó i tal, doncs ja veurem què passa, esperem que no arribi a res. Al final, les sentències també nosaltres entenem i creiem que realment la presó ha sigut efectiva en aquest sentit, perquè tenim una sentència, al final qualsevol llei és la cristal·lització d'una correlació de forces, no? És a dir, les lleis són les que són i les interpreten una mica com els de la gana. Si veuen els jutjats que una determinada sentència en una direcció o en una altra els ha de generar un conflicte, o sigui, se'ls ha de demonalitzar la cosa, doncs molts jutges s'ho pensen, les coses com són. No són
sort, està molt lluny de ser la boca sin cuerpo de la ley, que deia l'altre, no és així. Llavors, nosaltres, i de fet ens consta, per exemple, que en alguns casos concrets, jo bueno, crec que es pot dir, amb el cas del bloc de Gràcia, l'últim bloc ocupat que tenim, que són més de 40 vivendes, va haver-hi una amenaça de desallotjament durant uns dies que va ser... que era bastant possible, i jo penso que la mobilització que vam fer, la pressió que vam fer, que va ser molt forta, vam assenyalar personalment a la fiscal en cap i a la fiscal en cap, els dos, el fiscal del cas i la fiscal en cap, se'ls va assenyalar noms i cognoms, vam fer una concentració davant de jutjats, vam plantejar la possibilitat d'ocupar jutjats, que és una cosa bastant punky. Ens va generar problemes, però al final vam aconseguir que la fiscal en cap visités l'edifici. O sigui, tant reunim ella, al final, bueno, vale, a veure, no sé, vinc a veure. I ens vam fer el tour i no sé què, no sé quantes, i al final, bueno, ja estem, i al principi el bloc passarà en mans de la Generalitat i ho regularitzarem. Vull dir que, bueno, depèn molt de les situacions concretes i de la correlació de forces del municipi, de la pressió social que es pugui fer, de també una mica del jutge que toqui, i de per on vagin les coses, però... El que nosaltres sí que no creiem en absolut és en rebaixar per intentar, que anem a, com tenim una cosa pendent, anem a rebaixar, a veure si així ens portem bé i més o menys sembla que tal. Perquè al final no ens ha funcionat, perquè al contrari, és dir, bueno, com que ens estan apartant, anem a apartar nosaltres més i mira, que ja veurem què passi, el que passi, no? Ja veurem què passa, no sé, de moment no ens ha funcionat malament, però bueno, ja veurem, també, no ho sé. No sabia si parlar, però no volia desanimar, eh? Però jo diria que sobretot el de Molins de Rei és el que està passant bastant aquí a Esplugues, que a vegades volem buscar informació i no hi ha manera, una. Jo diria que hi ha gent que fa 15 anys vam començar a buscar vivendes per joves d'aquí a Esplugues i el que va passar és que tots els habitatges són cars i els lloguers són cars, i això ha fet que ha tingut que marxar la majoria de gent que ara té 35 anys, que són els que feien pressió per la COFEC, etcètera, etcètera. Però no vull desanimar, però vull dir que ho hem de tenir en compte. Després, l'altra cosa que hem pogut fer és que de vivendes de protecció oficial, aquí n'hi ha hagut 5 o 6, no més, que han sigut per gent que poder vivir en una barraca, que la cosa era inaguantable, i nosaltres hem donat amb aquella gent que ho necessitava prioritàriament, i ja està, ja ho hem fet. Llavors, les condicions que donen pels joves amb dret d'habitatge, és el primer que ho dic vosaltres, ha de tenir uns mínims d'ingressos que fa que siguin a partir d'un cert nivell cap amunt. I llavors es busquen que els lloguers siguin cars, per tant, la gent que pot llogar aquí a Esplugues té un cert nivell, que quan té alguna de pobresa, se'n va a Sant Joan d'Espí, se'n va a un altre lloc més econòmic. Per tant, desnonaments, jo no ho sé, tampoc he intentat aclarir-ho, i tampoc els partits polítics que estan fent política actualment no m'han pogut aclarir mai, perquè sempre són molt poca gent. I jo suposo que a canvi de dret a alguns llocs hi haurà més gent amb necessitats, però no apareixen mai. I l'altra cosa que també hem vist des de l'Ajuntament, que tots aquests casos de pobresa, en aquests casos jo conec més alimentari i així, s'intenta evitar que se'n faci públic per l'efecte crida. O sigui, que els regidors diuen, no, l'efecte crida aquí a Esplugues no pot ser, perquè llavors s'ompliria de gent que vindria a buscar coses. Habitatge igualment, tot igual, no? Llavors, és tota una política que si la gent que podeu estar més al cas de les coses no esteu al tanto, jo ho intento, però no me'n surto. Però suposo que podria haver gent que podrà estar-hi més, perquè intenten camuflar una sèrie de coses que ens enganyen. I llavors el nivell de la gent, com que és gent amb més poder adquisitiu, ja no hi ha aquesta pobresa que realment està en altres pobles o que intenten amagar, no ho sé. Jo volia preguntar si saps a la Gemma el tema del judici aquest, quan és? No, no, el de diumenge? El de suborn, és que ens interessa, perquè si pot afectar el rotllo, en principi ells volen començar a construir el tema del pla d'estiu, o això diuen, i el que nosaltres creiem és que no tenen diners per fer-ho, per això no ho estan fent. Clar. Llavors, si els hi fotessin la patacada allà, ens farien un favor. Clar, el tema és que això és una causa que deriva de l'adjudicació irregular, que aquesta ja està tancada. Aleshores, fa relativament poc que s'ha començat a desenvolupar aquesta causa. Es pot sondejar-ho en premsa de jutjats, però jo crec que serà un procés complex i llarg, però inevitablement serà una sentència condemnatòria, perquè ell
ha confessat. El Sanahuja, el patriarca, ha dit que realment va haver aquest suborn. De fet, un allò bon... Tots ho entenem, pagues això i ja està, com han fet amb tota la l'evasió fiscal. Sí, el que passa que jo crec que tal com està el grup actualment, la sanció econòmica que podrien rebre, jo crec que tindria, afectaria el grup empresarial i el desenvolupament dels projectes que tingui. Aleshores, jo sí que crec que pot condicionar. No sé, ho he intentat preguntar per si tenen, el que tenen normalment no tenen, no hi ha dates molt concretes, però com que són de jaro. És interessant, no és per saber-ho, però tampoc ens hem de refiar, vull dir, això pot fer que ens pot ajudar i tal, però igual si vingués abans potser no ens hauríem d'encadenar tant. Bueno, després hi ha altres causes obertes, que són les que comentava, que també estan pendents, però bueno, la gran, diguéssim, que pot afectar més econòmicament és la del suborn. I a través de Metrobatesa, perquè els de Sagrés es van ficar en tota la red de Metrobatesa. Van entrar, si van comprar una part de Metrobatesa, si van participar en i això és... com els ha afectat? O sigui, ara no tenen liquidesa perquè els de Metrobatesa sí que van... Clar, per això jo crec que ells intenten, segons la impressió que a mi em va donar quan vaig parlar amb l'empresa per telèfon, és que ella, jo li vaig treure el tema de les causes pendents i ella em va intentar diferenciar molt. Això intenten, tenen com a estratègies a nivell d'aquestes estructures tan àmplies i tan complexes que tenen, em va intentar diferenciar molt Sacresa de Caufe que sea. Caufe que sea és una empresa de Sacresa, no? I ella com em deia, Caufe que sea va de meravella, les causes no han d'afectar, no, aquesta filial i tal. Intentava com diferenciar bastant el que seria el grup de la filial, però en realitat, vull dir, l'estat econòmic és del grup de la filial. Llavors, sí que està en un moment que no té res a veure amb el 2001 quan va agafar el concert. No? Sobre això, allà a Molins, tenim el cas que Sacresa també els tenim a sobre ara, perquè hi ha un barri nou que s'ha de fer, comencen obres aquest abril, i el propietari majoritari dels privats, hi ha 50% en aquest cas, és Sacresa. I hem estat 4 o 5 anys aturats esperant que Sacresa, diguéssim, donés senyals de vida per entendre'ns. No depèn de l'Ajuntament, depèn de l'àrea metropolitana, perquè és una cosa que van, diguéssim, extreure's de sobre fa uns anys a canvi de certes coses, però el que l'àrea metropolitana estava esperant per poder començar obres i per poder començar l'urbanització és que Sacresa deixés d'estar en fallida, deixés de tenir una situació econòmica complicada i que per tant pogués assumir que allò ho tiraria endavant. I ara, doncs, el gener d'aquest any, fa 2 mesos, ens van dir de cop i volta, ostres, que sembla que tal, que això pot tirar endavant, i efectivament ja a l'abril ja comencen obres. I per això dic que sembla... Sí, sí. El que passa és que comencen obres per la part pública. Secretament aquí intervindria a partir d'aquí 3 anys. Sí. Moltes gràcies per haver vingut i ara serà tot. Ja no, ja el veurem. Hola, qui ha vist que la vera? Com ho sé, m'ha trucat ara i és que crec que no s'ha...
Sí, però com va igual s'ha és la realitat d'aquí. El manic singular ja sap creure que no, que no és així. No, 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 Humilment. Guapa. Guapa. És com que no ha fet per a mi. Va, no, que no ha fet per a mi. Per a mi.